Vale, todo lo que he dicho no se ha grabado. Buenas a todos, hoy vamos a retransmitir el partido del Barça B contra el Hospitalet en el campo del Hospi. Si los azulgranas ganan este partido, ganarían el título de Liga y por lo tanto ascenderían de Segunda División B a Segunda División. Otra vez volverían a la División de Plata, así que vamos allá. Las palabras. Ya les he preparado hasta el partido, ¿eh? Ya listo. ¿Qué? Grabar todo. Ah, perfecto. ¿Qué vos? Es una previa. Una previa. Vale, ahora estamos aquí arrancando los Hospitalet, que es diu... La feixa llarga. Una tarda molt assolellada. Català? Assolellada. Sí, molt assolellada. Estem aquí per presenciar el partit entre el Club Esportiu Hospitalet contra el Futbol Club Barcelona B, corresponent a 34ena jornada, a grup 3 de segona B. Partit en què el Barça, si obté la victòria, es pot proclamar matemàticament campió del grup i obté així directament als play-offs d'ascens a segona. Ei, molt bé, eh? Ja et veus més còmode, eh, d'anar a la càmera. Bueno, Aaron, ¿cómo ves el partido de hoy? Preparado, ya listo, ¿sí? Ya, con ganas. Empieza la segunda mitad. Les recordamos el marcador: Hospitalet 1, Barcelona 2, con anotaciones de Fali y Cardona. Rechaza el esférico. Hay una falta, por la banda de la izquierda de Siria sobre Gumbau. Es la primera falta para Palencia, el capitán del equipo. Y esta retrocede de nueva cuenta para el jugador brasileño. La tiene Fali, que es del Barcelona. Y bueno, de nueva cuenta, el portero del Barcelona, quien cede para Martínez. El Barça ha rebut a primer part també Gumbau. ¿Cómo reaccionó el entrenador del hospital ante esta falta de Benjamín? Sembla que no està d'acord molt amb l'actuació de l'àrbitre, tot i que no és un partit on la influència de l'àrbitre hagi estat determinant pel resultat. I atenció que hi ha canvi a l'Hospitalet, serà Edipo qui entri al terreny de joc. Y marchará Kevin por parte de Hospitalet. Primer movimiento entonces ya en el partido, como bien lo mencionó Ángel. Tal como está el partido es extraño, como digo al Cupe, que fique un defensa y... ¿no? Se encuentra Sainz por la banda derecha, se quita el jugador del Barcelona. Ahora amb aquest canvi de Dipo que ha entrat ara al terreny de joc, traient a un defensa y ficant a un davanter. Vale, fantàstic. Canvi de... Vale, perfecte. Pensava que hi havia... Hòstia, m'agrada molt aquesta jugada que ha estat. Hòstia, estava molt bé. Bueno, seguir. Pensava que tu ja havies... No, ho he fet ell ara fa un minut. Ho simulem? És que no ho tinc gravat al moment que diu l'Elter Riu. Vale. Com mola que estigui obra. És que són tan influents. Hòstia, més s'ha gravat això que estigui. Hòstia, el canvi de veritat. Salines per la banda de la dereta i, bueno, comete una falta del jugador de l'Hospitalet i s'enoja a disparar. Fem canvi, Pupet 1
narraràs, vale? Aaron, tu eres el pie de campo. Perfecto. I tu, en aquest cas, Gonzalo, fas el... Gonzalo, no ell. Ángelo. Cambia. I la recupera... Busca la... Després la recupera l'Hospitalet. Però la recupera el Barça. Serà una ocasió molt clara per l'Hospitalet, de fet, de les més clares de... del partit. Hi ha un xut des de fora l'àrea, tensió, gran parada de Baro, segon xut, ui, hi ha un xut des de fora de l'àrea del defensa, però torna a recuperar el Barça, això sembla un pati de col·legi, la recupera. Sí, ara dèiem que el Barça... ha interceptat la defensa Hospitalet, que torna una altra pilota de dalt. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again. Los minutos de Gerard López ha estado manifestando su enojo. Si més no, l'àrbitre no ha tret cap targeta. Veiem que l'àrbitre finalment sí que ha tret una targeta, no, Aaron? També, com mencionó Ángelo anteriormente, que bueno, s'encaró salint... ...dreta perquè vagi Marc Cardona. Sí, el jugador del Barça, Marc Cardona, intentava ara fer-se amb aquesta jugada. Servei de banda. I el Barça, que està a 10 minuts d'aconseguir el títol de la segona divisió B del grup 3. Es proclamaria campió de Lliga si el partit finalitza així. Atenció! Atenció, hi ha hagut un servei davant. I saben que perden alguna... poden recuperar alguna pilota. Atenció, que entra a l'àrea, hi ha hagut un mal refús de la Barça, la recupera l'Hospitalet de l'Oriol, hi ha xut! I gol, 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 gol! Hi ha hagut un gol d'Hospitalet! L'Hospitalet posa l'empat al marcador després d'una gran errada defensiva d'un jugador del Barça i és el segon gol de Salinas i traient-li momentàniament el títol de campió al Barça B. Sí, el Barça deien que estava jugant amb foc, ara mateix s'està cremant. Passada cap enrere, un parell de rebots i Salinas que fa l'empat per l'Hospitalet i tan sols a Salinas a dalt. Veiem que sí que pressiona a la que pot, però... És un 2-1, la pot posar al segon pal, se'n va sol però arriba bé la defensa del Barça, no sap què fer Salinas, atenció, es tira al terra i... No, hi ha hagut falta en atac, l'àrbitre aconsella, hi ha hagut falta en atac i treu groga, se'n va Rubio per l'interior de l'àrea, buscarà el passat al mig, cop de cap, oh, atenció, gran parada, no, s'ha de pilotar a l'interior de l'àrea, Baro ha salvat el Barça, ha impedit que l'Hospitalet marqués el gol que exigeix el marcador. I el Barça que avui ha d'estar molt agraït al seu porter Baro, perquè si no és per ell és possible que avui hagués perdut el partit. Final del partit, l'àrbitre assenyala el túnel de vestidors. Aquest 2-2 ara mateix pot ser un punt vital per l'Hospitalet per la salvació. I ara anem a llegir uns quants missatges dels clients, veient que... Joan Astro ha canviat un tuit dient que moltes felicitats per l'Hospitalet per aquest punt aconseguit, però que es lamenta que el Barça no hagi aconseguit el títol de Lliga avui. També llegim a Gerard Fages que diu que gran partit de l'Hospitalet als últims minuts, el Barça ha pagat car la seva falta d'encert i esperem que aconsegueixi el títol la setmana que ve. Tot el partit l'Hospitalet ha replegat molt als 90 minuts, molt defensiu, sortint a les contres i el Barça tenint la pilota però sense generar massa joc ni gaires ocasions. Fins aquí la transmissió, veurem si la setmana que ve el Barça es proclama campió del grup 3 de segona B o no. Moltes gràcies, Aaron. Moltes gràcies, Tupe. Moltes gràcies, Ángelo. Bona tarda i moltes gràcies. Moltes gràcies als nostres oients. Molt bé, estem fent un bon partit de rua, Partit entretingut, curiós de narrar, tot i que tingués a dos tios que no callaven, no tenien el micro. O sigui, tu, Ángelo, quan feies un apunt de la llista, però que se n'acaba dos minuts, i era tenint la ratlla perquè l'Aaron anava en pas, i clar. El gol ràpid de l'empat els ha anat bé, hem tornat avançant-se, la segona part s'ha faltat un punt de sumar, de classificació, i s'ha escapat. Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come
whispering in my